Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. Vas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Hola, molt benvinguts i molt benvingudes al Picalletres, aquest concurs lingüístic de Canal Terrassa, Televisió de Sant Cugat i Cugat.cat. Ja sabeu de què va aquest concurs, ja fa unes quantes setmanes que estem amb vosaltres i sempre tenim aquí una colla d'alumnes que venen de diferents centres educatius. En aquest cas, avui ens acompanya la Paula, en Víctor, la Flàvia, que venen de l'escola Jaume Viladons de Sabadell. Un aplaudiment per ells, sisplau. I a l'altra banda tenim en Pol, tenim en Guillem, tenim a la Bet, que ens acompanyen des de l'escola Tau, grup A, això vol dir que vindrà un grup B, de l'escola Tau de Sant Cugat. Un aplaudiment. Doncs disposats per picar paraules, per picar lletres, el que volem és això, treballar el nostre idioma, la llengua catalana, i a més ens ho volem passar bé. I ho farem de seguida anant al nivell 1. Al nivell 1 ja sabeu que són paraules que valen 10 punts per si estan ben lletrejades, màxim de 5 lletres, vers amb infinitius i no hi ha homòfons. Començarem per la Paula i la teva primera paraula del nivell 1, Paula, és dutxa. Dutxa. D-U-T-X-A. Molt bé. Aplaudiu, aplaudiu, podeu aplaudir. Vinga, Pol, la primera paraula per tu, encetes el nivell 1, és crisi. Crisi. C-R-I-S-I. Molt bé, fantàstic, Pol. Ara li toca el torn a en Víctor. Víctor, la teva paraula és hereu. Hereu. H-E-R-E-U. Molt bé, Víctor. Paraula del primer nivell pel Guillem. Doncs aquí la tens, Guillem. Tenir. Tenir. T-E-N-I-R. Molt bé, Guillem. Flàvia, la teva paraula és àlbum. Àlbum, amb accent obert, L-B-U-M. Molt bé, Flàvia. Vinga, Bet, que tancaràs el primer nivell i ho faràs amb la paraula enllà. Enllà, E-N-L-L-A, amb accent obert. Molt bé. Ja veieu que avui tenim un bon nivell, perquè de moment en aquest primer nivell tothom està al seu lloc, els comodins estan tots drets, això vol dir que la cosa funciona d'allò més bé. Anem cap a un altre lloc i aquest lloc és el segon nivell. I en aquest segon nivell, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Paula, torno cap a tu amb aquesta paraula que és alfabet. Alfabet. A-L-F-A-B-E-T. Molt bé, fantàstic. Pol, la teva paraula del segon nivell, brúixola. Brúixola. B-R-U amb accent tancat, I-X-U-L-A. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la X és una O i no pas una U. Brúixola va amb una O aquí al mig. S'aplaudiu. L'única cosa que passa és aquesta, que és que acabes de perdre el comodí, la teva vida, continues jugant, Pol. Sí? Vinga, som-hi cap a en Víctor. Víctor, la teva paraula és recepció. Recepció. R-E-C-E-P-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Guillem, paraula del segon nivell, la que et toca defensar, ferotge. Ferotge. F-E-R-O-T-G-E.
bé. Flàvia, la teva paraula, nivell 2, erroni. Erroni, E-R-R-O-N-I. I la Bet, com sempre, tancant nivell, en aquest cas el nivell 2, amb aquesta paraula, barbaria. Barbaria. B-A-R-B-B-E. Incorrecte. Aneu alerta amb això. Quan dieu dues vegades el nom d'una lletra, nosaltres interpretem que voleu dir dues vegades aquesta lletra. No passa res, Bet. T'has quedat aquí, has repetit dues vegades la B, val? I nosaltres hem de comptar que són dues vegades dues Bs. Val? Per tant, si dubteu, heu de fer en silenci. Sí? Ens baixaràs el comodí, ens baixes l'estic, no passa res, continua jugant. Sí? De fet, acabem amb la intervenció de la Bet, acabem al nivell 2 i ens anem a les proves diferents al fet de picar lletres. La primera prova, doncs, l'embarbussament. I ja sabeu que l'embarbussament és aquella prova tan fàcil i que ja la tenim molt, molt, molt coneguda, que és que tenim un targetó amb un embarbussament que nosaltres passem a l'equip i ells trien qui llegirà i el que han de fer és no embarbussar-se, no equivocar-se. Per tant, comencem per aquesta banda, jo us dono el targetó, us ho mireu, podeu parlar entre vosaltres tres qui serà el que farà de portaveu i sembla que serà, sembla que serà en Víctor. Víctor, mira't bé, mira-t'ho bé abans de que jo et doni l'opció de llegir. Ho tens clar? Doncs vinga, Víctor, quan tu vulguis. Camina que caminaràs. Si corres més que camines, aviat et cansaràs. Anem allà. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. T'ha semblat, Paula, que ho ha fet bé? Sí. Ah, perquè he vist que li deies, no, tu. No volies saber res d'això, eh? Doncs aquí farem una mica el mateix, i és amb el procediment de donar-vos el targetó. Vosaltres tres, Pol, Guillem, Bet, decidiu, primer us ho mireu, decidiu qui dels tres llegirà aquest embarbussament. En Guillem? Sí. Doncs vinga, Guillem, quan vulguis. Posa prou pebre negre picant al brou perquè piqui prou. Sí. El jurat, el nostre jurat, que és molt exigent, te la dona com a bona. Això vol dir que cadascun dels grups acumula 25 punts i nosaltres avancem. I on anem caminant? Al nivell 3. I el nivell 3 ens dona la possibilitat de guanyar 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu, i continuem sense homòfons. Paula, vinga per tu amb la teva paraula del nivell 3, que seria aquesta. Activitat. Activitat. A, C, T, I, V, baixa, I, T, A, T. Molt bé, Paula. Ens tocarà, toca tu, Pol, sí? Paraula per tu, dinamita. Dinamita, D-I-I-N-A. Incorrecte, el mateix cas que abans, has dit dues vegades la lletra I, aquí només n'hi va una. Aneu a poc, teniu molt de temps. Sí, teniu força segons per dir-la, per fer el lletreig, per tant no correu, perquè si no repetiu dues lletres, no passa res. Has perdut la vida abans, tens una cadira que t'està esperant, que et diu vine, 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 i a més tens uns companys que et faran un aplaudiment. Vinga, continuem i ho fem amb el Víctor, amb la seva paraula del nivell 3, que és embruixar. Embruixar. E, M, B, alta, R, U, X, A, R. Incorrecte, entre la U i la X hi va una I. T'has deixat una vocal, la I, sí, embruixar. Val? Víctor, m'has de tombar la teva vida. El comodí, molt bé, no passa res, continues, eh? Vinga, respira i tranquil. Guillem, paraula per tu. Quadrícula. Quadrícula. Q-U-A-D-R-I-C-U-L-A. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola. La I porta un accent. Quadrícula. Aquí t'havies d'haver accentuat. Baixem l'estic. Doncs, Guillem, no passa res, acabes de perdre el comodí, però tu continues jugant sense cap mena de problema. I anem cap a l'altra banda, anem cap a la Flàvia. La teva paraula, Flàvia, és filòsofa. Filòsofa. F-I-L-O-S-O-F-A. Molt bé, fantàstic. Vinga, Bet, acabem nivell 3 i ho fem amb la paraula confiteria.
Confiteria. C-O-N-F-I-T-E-R-I-A. Molt bé, fantàstic. Doncs amb aquesta llaminadura, amb aquesta confiteria, ens n'anem de seguida al nivell 3 i, perdó, no, el nivell 3 és el que acabem ara mateix i el que volem és avançar cap a aquelles proves que tenim. I la prova que tenim ara preparada per tots vosaltres és el barbarisme intrus. I el barbarisme intrus, ja sabeu que jo ara us diré tres paraules, llançaré una sèrie de tres paraules, de les quals una és un barbarisme, no és acceptada. I llavors del que es tracta és d'endevinar-la, saber-la, i quan la tinguem clara hem de prémer el més aviat possible el botonet que tenim al davant, sí? El pulsador. Llavors aquest, el llum que s'encengui serà el que donarà opció a l'equip per tal de respondre, i si ens equivoquéssim en aquesta opció aniríem amb efecte rebot. Sí? Doncs la primera sèrie de paraules pel barbarisme intrus és aquesta. Trial, flam, cono. La Bet acaba de prémer el pulsador. Trial, flam, cono, digues? Cono. Cono. És un barbarisme, cono? Sí. Escoltem la correcció. Com hauríem de dir cono? En català, de l'objecte de forma cònica que es col·loca sobre la calçada per a separar carrils o marcar zones, en diem con, sense aquesta O final. És un con, això ho sabíem, eh? Ho teníem, l'havíem escoltat, la paraula, si més no. Val, doncs 25 punts que acumulem en aquesta banda d'aquí, i el que ens n'anem és a dir la següent sèrie de paraules. Tres paraules, el mateix procediment. Una és un barbarisme. Atenció, preparats els pulsadors, també la velocitat de reacció, i les paraules són telaranya, ensalada, taquilla. Penseu una miqueta. Molt bé, la Bet torna a prémer el botó. Telaranya, ensalada, taquilla. Bet, resposta? Taquilla. Vosaltres dieu taquilla. I el nostre jurat diu... Doncs no, taquilla no és un barbarisme en català. Doncs tenim l'efecte rebot, ens anem cap a l'altra banda, us quedaríeu telaranya o ensalada. Telaranya. Dieu telaranya, vosaltres, eh? Doncs és un barbarisme, telaranya, jurat. Sí. Ho és, i escoltem la correcció. En català, del teixit que fan les aranyes per capturar els insectes de què s'alimenten, en diem teranyina i no telaranya. Teranyina, sí? Això també ho sabíem, alguna vegada ho havíem escoltat. Molt bé, arribats a aquest punt, que vol dir que hem acabat aquesta prova i alguns nivells, volem saber, senyor jurat, quin seria el recompte de punts en aquests moments. Ens ho diu, sisplau. L'escola Jaume Viladoms de Sabadell ha aconseguit sumar fins ara 200 punts. Aplaudim, 200 punts. I el grup A de l'escola Tau de Sant Cugat n'ha aconseguit sumar 130. 130... No patiu, no patiu, perquè ara venen les proves més complicades i també les que donen oportunitat per assolir més puntuació. Per tant, anem de seguida i ja veureu com en aquest nivell que ens ve ara la cosa es complica. Nivell 4. I en aquest nivell 4 ja tenim les paraules que valen 40 punts per paraula ben lletrejada, amb un màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una mica de tot, i a més la possibilitat, ja ho sabeu, que podeu demanar ajuda. Podeu demanar ajuda per tal que jo us pugui dir en forma de definició, doncs això, us pugui donar aquesta ajuda. Sí? Començarem, com sempre, per la Paula, per la meva dreta, i ens anem amb la teva primera paraula del nivell 4. Blanquejador. Vols ajuda? No. Molt bé. Blanquejador. B-L-A-N-Q-U-E-J-A-D-O-R. Molt bé. Vinga, tu tens l'oportunitat per tal de sumar també 40 punts, si la lletreges bé, Guillem, i és aquesta paraula. Empaquetatge. Vols ajuda? Sí. Mira, empaquetatge. Operació d'empaquetar, de preparar alguna cosa formant un paquet o paquets. Empaquetatge. Empaquetatge. E-M-P-A-Q-U-E-T-A-T-G-E. Molt bé.
Vinga, Víctor, paraula per tu del nivell 4 és aquesta. Nuvolositat. Nuvolositat. N-U-V-O-L-O-S-I-T-A-T. Molt bé. Nuvolositat ben tocades les lletres. Anem cap a la Bet. Bet, paraula del nivell 4, ferrocarril. Ferrocarril. F-E-R-R-O-C-A-R-R-I-L. Molt bé, Bet. Flàvia, la paraula del nivell 4 que t'ha tocat és aquesta, sandvitxeria. Sandvitxeria. S-A-N-D-V-I-T-X-E-R-I-A. Molt bé. I ara, Guillem, hauràs de defensar tu la següent paraula perquè tenim el Pol assegut, no passa res, val? I el que faràs ara és defensar, picar aquestes lletres de la paraula destituïble. Pots dir la definició? Sí, destituïble, que pot ser destituït, privat d'alguna cosa. Destituïble. Destituïble. D-E-S-T-I-T-U-I-B-L-E. Incorrecte, aquesta I, com molt bé diu la teva companya, porta una dièresi. La Bet ho havia vist, això, eh? Perquè ràpidament has deixat alguna cosa. No passa res, aplaudim-lo també, si us plau. Com que no tenies vida, no tenies comodí, això voldrà dir que has de seure a la cadira, sí? Molt bé, fantàstic. Doncs hem acabat el nivell 4. Ja veieu que el nivell 4 és força complicat, deixa algunes ferides de guerra perquè deixa algunes persones assegudes. No passa res, perquè tenim concursants dels dos equips per continuar. I ho fem amb la definició amagada. La definició amagada, ja sabeu que hi ha dues paraules, una per cadascun dels equips, i aquí hi ha tres definicions amb cada paraula. Només una és la correcta que heu d'intentar d'identificar. Sí? Doncs som-hi. Paraula per vosaltres. Atenció tu també, Bet, perquè tens opció rebot, eh? Si ells s'equivoquessin. D'acord? Som-hi. La paraula per vosaltres és flum. Flum. I un flum pot ser un riu, o pot ser un fum espès, o podria ser també un flam salat. Flum, riu, fum espès o flam salat. Ara podeu fer una mica d'allò de grup, de concòrdia. Us ho parleu. La Flàvia diu que no ho sap. Riu, fum espès, flam salat. Flum. Necessitem una resposta. Vinga, va. Paula, què em dius? Víctor, què em dius? Jo. Vinga, necessito una resposta. Riu. Digue'm, riu. Un riu. En Víctor ens diu que és un riu. Ho és o no? Un flum, un riu. Sí! Molta sort, no, Víctor? S'havia de dir alguna cosa i has dit una. Tenies un terç de probabilitats de fer-ho bé. Molt bé, doncs 25 punts que pugen al vostre marcador. Bet, te'n vas tu. Aquí no pots consultar amb ningú. Estàs soleta. Bé, pots consultar amb tu mateixa, això sí, eh? Doncs vinga, la paraula és ventrell. I un ventrell pot ser una finestra d'una església, o podria ser estómac, l'estómac, o també podria ser un vent fi, un vent molt fi. Ventrell, finestra d'una església, estómac, vent fi. Vinga, fes una autointrospecció. Et pot repetir? Sí, ventrell, finestra d'una església, estómac o vent fi. Vinga, dispara una. Finestra d'una església. Tu dius que és finestra d'una església. Aquesta? I aviam si el jurat està d'acord amb tu. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. No és correcta, vol dir que tenim rebot. Anem cap a l'altra banda. Us quedaria o estómac o ben fi. La paraula que heu de defensar és ventrell, ho sabeu, eh? Ventrell. Què és un ventrell? És l'estómac? És ben fi? Vinga, Víctor, aviam si tens la mateixa sort d'abans. Necessito una resposta. Estómac. Vosaltres dieu que és estómac. Doncs aviam què diu el jurat. Sí.
Molt bé, Víctor, eh? Escolta, ara quan surtis d'aquí anirem a comprar loteria, tu i jo, eh? Perquè veig que la sort és una de les teves característiques fonamentals. Molt bé, doncs sí, sí, estómac, doncs ja ho tenim i acumuleu 25 punts més en el vostre marcador i nosaltres ara, poc a poc, o de seguida, o ràpid com vulgueu, però arribem al nivell 5. Doncs el nivell 5 és el que complica més les paraules, és el que ens està esperant amb 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, vers amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, també una miqueta de tot, i a més amb possibilitat d'ajuda. Doncs vinga, comencem, i ho fem per la Paula, amb la paraula transcendència. Transcendència. T-R-A-N-S... E. Incorrecte, entre la N i la E hi va una C que t'has menjat. Faltava la C aquí, eh? S, C, sí. Vinga, Paula, tranquil·la, perquè l'única cosa que passa és aquesta, mira. Ho veus? No tens vida, però pots continuar jugant en el cas de que haguessis de defensar alguna paraula. Som-hi, Bet, la primera paraula de les tres que hauràs de defensar és aquesta. Desarregladament. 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 D-E-S-A-R-R-E-G-L-A-D-A-M-E-N-T. És correcte. No, saps què ha passat? És que has dit la T en el moment en què s'acabava el temps, però diu el jurat que això ha entrat. Per tant, aplaudiments. Molt bé, doncs 100 punts que els tenim al marcador. Víctor, paraula per tu, atenció. Vinga, que són paraules una mica més complicadetes ara. Globalitzadora, globalitzadora. Globalitzadora. G, L, O, B, alta, A, L, I, T, Z, A, D. Anaves bé, faltaven tres lletres, però esclar, el temps també anava avançant. Heu d'anar una mica més de pressa perquè són paraules força llargues. Aplaudiu-lo per això. Hauràs de seure. Molt bé, i ens anem cap a la Bet, que és la que està defensant les paraules del seu equip. Vinga, Bet, paraula per tu d'aquest cinquè nivell, la segona que defenses. Portalàmpades. Portalàmpades. Vols que t'ajudi? Sí, sí, sisplau. Mira, portalàmpades. Portabombetes, peça dins la qual s'encaixa o es carregola una bombeta per fer-li de suport. Vale. Portalàmpades. Portalàmpades. P-O-R-T-A-guionet. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu sense cap guionet. Anaves bé, però has triat l'opció guió i no importa. Eh? No passa res perquè te'n vas amb els teus companys a la cadira, te'n vas amb aquest aplaudiment que et fem ara. Flàvia, vinc amb la paraula del cinquè nivell, que amb aquesta tancarem el programa d'avui. I aquesta paraula és terrabastejar. Terrabastejar. Vols ajudar? Sí. Mira, terrabastejar, infinitiu, fer un gran soroll. Terrabastejar. Terrabastejar. T-E-R-R-A-B-A-S-T-E-J-A-R. Molt bé, fantàstic. Doncs sense fer un gran soroll, sense terrabastejar, el que nosaltres volem és primer convidar a la Bet, el Guillem i el Pol que pugin aquí a la taula, que s'aixequin de la cadira, també el Víctor, que ho faci, i terrabastejant o no, ens pots dir, si us plau, quines són les puntuacions jurat amb dos grups? Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. L'Escola Jaume Viladoms de Sabadell ha aconseguit sumar 470 punts. 470 punts, que són molts punts. I el grup A de l'Escola Tau de Sant Cugat del Vallès n'ha aconseguit sumar 310. 310 punts, que no està gens malament.
Doncs molt bé, doncs amb aquests 400 i escaig i 300 i escaig volem saber si entren en la nostra classificació del PAC, del PICA Rankings, del PAC, dic jo ara, del PICA Ranking final. El PICA Ranking després d'aquest programa queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí amb 575 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 585 punts. En segona posició, el Col·legi Viaró de Sant Cugat també amb 585 punts i en primera posició l'Institut Les Aimerigues de Terrassa amb 635 punts. Aplaudim-los amb ells, que en el seu moment també ho varen fer molt bé. Doncs molt bé, escolteu, hem arribat al final del nostre programa d'avui. Paula, Víctor, Flàvia, Escola Jaume Viladoms, companys, mestres, professors, tots els que heu vingut, gràcies per haver participat en el PICA Lletres aquest any. També al Pol, Guillem, Alavet, Escola Tau del grup A, ja esperem el grup B, aviam com ho faran ells. Val? També gràcies als companys i als professors que els heu acompanyat. I a vosaltres des de casa recordar-vos algunes coses. La primera és que us podeu baixar l'aplicació del PICA Lletres, que aquesta doncs, sempre la teniu i sempre podeu continuar jugant amb la nostra llengua, la catalana, que és la que ens importa, la que volem fer cada vegada més forta. I dir-vos que la setmana que ve tornarem a estar aquí amb vosaltres amb una altra edició del PICA Lletres. Us esperem. No marxeu, que vagi bé. Adéu. Vas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.